En el vídeo hi ha filmacions en càmera lenta, ja que la cuereta es mou molt de pressa. La cuereta és un ocell petit, de 18 centímetres de llargària total. Té el mantell de color gris, negre i blanc, i per sota és tot blanc. El mascle té la coroneta de color negre intens. En canvi, la femella és més grisenca. És abundant, nerviosa i mou constantment la cua. D'aquí el seu nom, tant en català, cuereta, com en anglès, wagtail. Viu a prop de l'aigua, en espais oberts. Menja insectes i llavors. Viu uns 10 anys.